Bona tarda, nens i nenes. Avui us explicarem el conte de la caça del petó. Fa molts i molts anys, en un poble anomenat Joià, hi vivia un rei, una reina i el seu fill, el petit príncep. El petit príncep sempre volia que abans d'anar a dormir algú li expliqués un conte i li fes un petó de bona nit. Papa! Papa! Hola, fill meu! Sóc el rei! Digues! M'expliques el conte de bona nit? És que no puc, que tinc pressa avui, que haig d'anar a arreglar moltes coses, que sóc el rei! Vale, doncs ja llegeixo jo, però el petó, sisplau, un petó de bona nit. Ai, és que tinc molta pressa, me n'haig d'anar, fill meu, tinc molta pressa! El petó, papa, el petó, si no, no puc dormir, sisplau! Mira, que te l'envio des d'aquí, un petó, agafa'l! El rei va tirar un petó al príncep, però aquell petó va començar a volar, a volar, a volar. El príncep el volia agafar, però no podia, i el petó va acabar escapant-se per la finestra. Papa, el petó, vull el petó, papa! Mentre el petit príncep continuava plorant, el rei va decidir trobar una solució. Atenció! Ja sé què faré. Cridaré el millor cavaller del poble perquè porti aquest petó i li torni al meu fill, que és el seu desig. Cavaller! Vine cap aquí! Hola, Altesa! Em poso als seus peus. M'han dit que ets el millor cavaller de tots, el més ràpid. Ah, no, ho intento, ho intento. Doncs tinc una missió per tu. Digui'm, rei. Has de trobar un petó. Un petó? Sí, el meu petó. Ah, doncs el caçarem al celebret. Quan l'hagis trobat, l'has de portar fins al castell i entregar-li el meu fill, el petit príncep. Molt bé, majestat. Els seus desitjos són ordres. Vaig a la caça del petó. Vinga, sort. Adéu. Com més ràpid, millor. Adéu. El cavaller va voltar per tots els boscos, rierols, muntanyes i racons del poble. Ai, muntanya amunt, muntanya avall, riu va, riu ve, oi d'aquest petó, no sé pas si l'atraparé. Ei, aviam, mireu-lo, mireu-lo. Ai, no puc pas. Vinga, vinga, vinga. Vinga. Ai, que t'atrapo, ai, que t'atrapo. Mentre el cavaller anava amunt i avall buscant aquell petó i intentant caçar-lo, el petó era més ràpid que ell. I el petó anava per tot arreu, i aquell cavaller no el podia atrapar. El petó passava a prop dels animals, va passar a prop del mussol, i quan el va tocar, el mussol es va dormir. Va passar a prop dels llops, i també els hi va fer un petó, i tots els llops es van a dormir. El petó, per allà on passava, feia dormir a tots els animals del bosc, i el cavaller no el podia atrapar de cap manera. Ai, estic molt cansat i no puc caçar aquest petó de cap manera. Ai, quin cansament. Ai, seuré aquí una estona a descansar. Perquè, nois, oh, no puc més. Uf, quin cansament, tu, això de ser cavaller és molt dur, eh? Ai, quin cansament, pobret, de mi. I mentre el cavaller descansava, per allà va aparèixer el reial petó.
Ostres, el petó! Ostres! Ostres! Ui! Ui! Si és un drac, això, i se li ha posat a dins del nas, el petó! Ostres, tu! Ah! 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 Achim! Ah! L'he caçat! I l'he caçat! Gràcies al drac he pogut caçar el petó! Ara només ens falta tornar al castell i donar el petó al petit príncep. Som-hi, drac! Vols acompanyar tu? Sí, sí! Doncs vinga! Vinga! Ja podem anar al castell a portar el petó al petit príncep. Som-hi! Endavant! Ara haurem d'esperar a les portes del castell que el rei ens obri i poder-li entregar el petó del seu fill. Vinga! El cavaller va fer entrega del petó en el rei i el rei, ràpidament, va anar a l'habitació del petit príncep. El petó! Fill meu, ja no fa falta que ploris més. Mira, el cavaller ha pogut caçar el petó. Aquí el tens. Oh, gràcies, papa. Ja ha quedat clar que els petons s'han de fer a la galta, perquè si no, poden marxar volant. Així que, fill meu, mai més tornaré a tenir pressa. Fes-me un lloc, que t'explicaré un conte per anar a dormir. I quan acabi, et faré el petó de bona nit. Hi havia una vegada un petit príncep que vivia en un reial. I quan el príncep es va dormir, el rei li va fer el petó de bona nit. I conte contat, el conte de la caça del petó ja s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat. Adéu, príncep!